Escala de Cabirol, baixada Covadet, Neptuno. No corris tant. One moment, please. Vas comptant els escalons? Després quan pugem els comptes, 650. Recorda la piràmide maya. Sí. Si falta molt ja per acabar. No sé. Però em sembla que queda una mica, per arribar als 150. Uf.
Hay una porta ya, bien. Para. Okay. Para. Espera. La vista. Sí, em sembla que sí que queda una mica, papa. Queda una mica, no? Pues mira, tot allò que es veu d'allà d'escales, encara. Sí. Eh? Deixa'm passar cap allà, que les tregui. Tot el tram aquí, que es veuen allà. Bueno, pues va, continuem. Y seguimos, para bingo. Mira, hi ha un home nedant i tot. Seguim. Fins a arribar a la gruta de Neptuno. Tira. Si aquella gorda ha pogut pujar, nosaltres també. Anava gateando la tia. Pobreta, no és pobre. Ningú. Gravar la baixada sencera i d'un tirón. Els 650 escalons. I en xancles. Tu. A més, mira, perquè ho vegin que és veritat. Xancles. Hola, saluda. Tu també. Sí. Ya, vamos, venga. Única persona que se le ha ocurrido. Estem arribant a baix, mira. Mira ja el que queda d'altura al mar. Hi ha una persona a la que se li ha acudit banyar-se i ho està fent. No s'haurà tirat des d'aquí, no? Va, venga, que ho estic fent tot d'un tirón sense fer ni pause. Ole, quin rècord, papa. Ja veurem com quedarà després, que no. Si no es veu molt, molt mogut, que es bellugui molt. Mogut segura. Del caminar, però estic apretant amb el dit un estabilitzador d'imatge que surt aquí a la pantalla. Adelanta't una mica, si pots. Espera. No tinc ninguna pressa. Vinga. Estic suant ja de les pors. Mira, vaixell. Però la gent baja, no com metros. Ui, ara sí que hi havia un salto. Allà amb el vaixell. Se l'ha de treure. Espera't. On està el barquito? Aquí. Jo espero a la gent que no li agrada tant caminar com a nosaltres. Eh? Hem de treure el vaixell una mica amb el fum. Vámonos, seguimos. Sí. La penitència. Venga. Ara pujada. Molt bé, papa. Ara toca pujar. Vinga, aquestes mesos com ara que no tenen èxit, va.
comença aquí a ser una mica cova. Jo vull veure l'entrada ja de la gruta. Mira, per aquí ja comença. Sí, però això no, això no és res amb què veuràs. Ja. És una pequeña oquedad, només. Minúscula, comparat amb el que veurem després. Aquell barco potser és el que portava la gent, no? Papa, és que què és el barco que portava la gent? Fins a l'entrada de la cova. No he dit tres cops. Ja. Ara ho veurem que amagarà aquí, doncs. Mira el per on va. Pues no queda res, pues el barco va encarar. Al barco, que ara queda un bon tros. Tira. Pues para no mal els peus. Va baixar d'això ja, no? Ja? Mira que està arribant ja. Uf, se m'està cansant el dit ja. Per estabilitzador d'imatge. No puc ni sacar la suor. Mira, mira. És aquesta és la bona. Vale. Això és pel llibre Guinness de los Records. Ui, sí. Passa, va. Gravar els 650 escalons de baixada d'un tirón. Mira, un altre vaixell. Uf, ah, mira, ja estem aquí. Aquí on està aquest vaixell és on tenim que entrar. Molt bé. Ja estem a l'entrada, va, que falta poc. Vinga, que ja només queda un parell de tramos i ja està. Deixa'm que gravi l'entrada. A veure si es pot veure des d'aquí. Sí. Això és l'entrada de la gruta de Neptuno. Estem arribant. Anem, que falta poc. Va. Baixa. És normal que no he baixat rodant amb la càmera. Estic empapat d'escú. Vinga, l'últim esforç. Vamos, que llegamos. Estamos aquí. Tenía que portar la toalla. Si algú se li ocorreix fer el mateix que jo, que porti una toalla. Per sacar-se la suor. Nota per a mi. Passa davant. Aquí tinc que posar les peus de costat, eh? Entrada, vaixell. Està el vaixell, està l'entrada. La gruta. Vinga. Que ja arribem. Gracias.
Ah, no paris. Vamos. Deixa'm passar, demana permís. Mira. Peixos, sí. Són petits. Va, que estic cansat, vull deixar de dir. Deixa de gravar. Això és la rampa que es veia a la tele per on entrava la gent. Últimos escalones. Pomaličku, Honzo. ¿Está la entrada? Oh. Ay, no cobra la entrada, yo pensaba que cobraba la entrada. Bueno, estamos aquí a la entrada. Si et dic la veritat... Digues, ja hem arribat, que paro una mica i descanso. Ja hem arribat.